Avui t'explicaré què faria jo si tornés a ser estudiant d'institut i tingués problemes amb les matemàtiques. I també què faria si tingués un fill en edat d'estudiant a l'institut i, de nou, també tingués problemes amb les matemàtiques. El segon cas encara no l'he viscut, però el primer sí. El primer, com ja he explicat més d'un cop, és que per molt que jo ara expliqui matemàtiques i ensenyi matemàtiques i ajudi amb les matemàtiques, jo no era un alumne excepcionalment bo amb les matemàtiques. Em costaven com a la gran majoria d'alumnes i si no les treballava correctament, doncs les suspenia o tenia notes baixes. Per tant, sé el que sent davant a la incomprensió amb les matemàtiques, amb la dificultat de veure que no serveix només memoritzar com pugui ser una altra assignatura com història o altres assignatures així més de teoria, i per tant al llarg dels anys vaig poder anar veient quines coses m'ajudaven més i quines no m'ajudaven gens a l'hora de poder millorar els resultats amb les matemàtiques i acabant estudiant una carrera científica com vaig fer i en definitiva dedicar-me sempre a la branca dels números i de les matemàtiques com ha sigut el meu cas. Primer de tot, no em castigarien ni a mi mateix ni, en cas de ser el pare, al meu fill o a l'estudiant en qüestió per tenir aquestes dificultats, tant càstig explícit com implícit. No ens hem de sentir malament perquè no se'ns donin bé les matemàtiques i ja no per un tema de no afectar negativament a les emocions de l'estudiant, sinó per un tema pràctic, que és que si de primeres ja em sento que tinc una dificultat i que a sobre això és quasi un sentiment de culpa per no ser bo en matemàtiques, ja és un mal inici de cara a afrontar aquesta dificultat i intentar buscar una millora, no? Si en canvi acceptem aquesta dificultat com part del procés, com una part intrínseca d'això, del procés d'aprenentatge, li tallem aquesta visió negativa, aquesta por inclús associada a les mates i entenem que és simplement un punt inicial de no estar encara preparats per entendre-les correctament i poder resoldre correctament els exercicis i els problemes, però que si seguim els passos que hem de seguir i dediquem el temps i l'esforç que hem de dedicar-li, doncs això s'anirà solventant i, per tant, eventualment arribarem al punt on volem. Vale? Per tant, un primer punt seria aquest, treure-li aquesta visió negativa i sentir-nos culpables o fer sentir culpable a l'estudiant, al fill en qüestió, per no ser bo amb aquesta assignatura. Segon punt, superimportant, i és plantejar tot aquesta millora amb l'assignatura com un objectiu, pràcticament com un joc, no? El que es diu ara de gamificar, no m'agrada gens la paraula, però plantejar-ho com un repte, com un joc, el qual sent el mateix, no? Una assignatura en la qual hem de fer exàmens, hem de fer deures i hem d'anar a classe, per tant no canvia res l'aspecte real, però simplement l'enfoc, la mentalitat de que sigui un repte, un objectiu a complir amb uns passos que ara direm i que tingui més aquest aspecte de joc, canvia completament la perspectiva i, conseqüentment, la forma d'adreçar-nos a ella i, conseqüentment, els resultats i les conseqüències que tindrem sobre l'assignatura en qüestió. Vale? I això és una que jo vaig veure com a estudiant també, no? Què vol dir? El normal de qualsevol estudiant de qualsevol assignatura a qualsevol institut és ser un subjecte passiu. Tu vas a classe, et menges les hores del professor, posen deures, vas a casa, intentes fer-los, no els fas, els copies, bronques amb els pares o amb els professors si no els fas, si els fas perfecte et desentens, hi ha una altra cosa, vas a jugar o fas els deures d'una altra assignatura, següent dia vas a classe, el mateix, es repeteix, tal, fins que passat uns pocs mesos, unes setmanes, pum, setmana que ve examen, o d'aquí 2 setmanes tenim examen. I t'entra la por, i amb això l'estrès i l'angoixa, de nou segurament has de seguir fent deures i anant a classe, no? Tot igual, però ara amb un input extra encara més negatiu, que és que el dia D tens una prova mortal que és un examen, el qual això només et genera sentiments negatius i de la qual has de fer un esforç extra per preparar-te per ella i poder aprovar-la, no? I passar, sobreviure i seguir aquest cercle. I això és l'experiència que tenen molts estudiants. Jo, el primer, passa a ser això, un subjecte passiu que simplement va vivint aquestes
experiències dolentes i molts cops traumàtiques i preveus que això ha de durar uns anys. Fent de l'altra forma, com deia ara, de gamificar-ho, de plantejar-ho com un objectiu amb un sistema, amb passos concrets, deixes de ser un subjecte passiu i passes a ser subjecte actiu, no? O sigui, passes a tu a dominar una mica la situació. Com baixem això a terra? Com ho fem? Doncs precisament això, marcant petites fites i objectius. Jo sé que al final del trimestre o a mitjans del trimestre tinc un examen, no? Segurament a mitjans i a finals, no? Al parcial i al final. Doncs això començar-ho a apuntar, teniu present. A banda d'això, sé que setmanalment em posen deures de mates i sé que tinc aquests tants dies a la setmana classe. Tot això, el simple fet, no, pot semblar obvi, pot semblar una tonteria, no ho és. El simple fet de mentalitzar-nos això, d'escriure-ho, sobretot, escriure-ho molt bé, de visualitzar en un calendari, en una agenda. Quan arribaran aquestes proves que tanta por ens fan? Quants cops a la setmana m'he de menjar aquesta assignatura que no m'agrada, que es diu matemàtiques? Quin volum de feina, més o menys, tindré al llarg de la setmana de deures que em posin el professor? Tot això, el fet de visualitzar-ho, com dic, de parametritzar-ho, ens permet tenir una visió més global i enfocar-ho en base a objectius. Poder dir, jo aquesta setmana el que he de complir sí o sí són aquests deures que, si me'ls posen, me'ls posaran aquests dies que tinc classe de mates. I, d'altra banda, he de tenir la vista a llarg termini que, no sé, en X setmanes tinc el primer examen. Per tant, tot el que estic fent en el dia a dia ho puc ja enfocar també a que tindrà conseqüència d'aquí unes setmanes en aquest examen. I el tercer punt que tindria en compte, si tornés a ser un estudiant o tingués un fill en edat escolar o a l'institut, seria que tingui una altra activitat a banda dels estudis, a banda de les matemàtiques, a banda de la rutina acadèmica. Ja sigui un extraescolar, fer un esport, quedar amb un grup d'amics, llegir un llibre que li agradi o jugar a un videojoc que l'entretingui. Alguna cosa que no tingui res a veure amb els estudis, les matemàtiques, però evitaria els dos extrems. Tant l'extrem de que la teva vida sigui només la part acadèmica, com l'extrem de que omplim el seu dia a dia, la seva setmana d'activitats extraescolars i sigui pràcticament impossible dedicar temps als estudis. Però sí que hi hagi alguna cosa que formi part de la seva vida i que no sigui únicament la part acadèmica. Això, òbviament, el permetrà desconnectar estones al llarg de la setmana, no? I que no estigui pensant tota l'estona en aquests temes que potser els aturen, com poden ser les matemàtiques o estudiar en general. I és que això, òbviament, tindrà un benefici en ell mateix, no? De desconnectar, d'apagar el cap dels seus estudis, però és que també tindrà un benefici sobre aquests mateixos estudis, sobre els resultats que pugui treure, en aquest cas, a matemàtiques. Per què? Perquè quan el 100% del seu dia i de la seva vida, per tant, és l'escola, l'institut, les matemàtiques, les assignatures que està estudiant, quan això vagi malament, tot el seu univers, no, anirà malament, ja que no tindrà altres vies de sortida en el seu dia a dia, a la seva vida. Per tant, serà molt més fàcil que això li afecti a nivell personal, no? Si l'únic que tens a la teva vida és, en aquest cas, els estudis i aquests van malament, conseqüentment la teva vida estarà anant malament i això t'afectarà molt més. Si en canvi tenim altres activitats que omplen la nostra vida, el nostre dia a dia, com pugui ser això, un esport que ens agradi, un grup d'amics, una cosa petita, un llibre, un videojoc amb el qual també tinguem uns reptes, no? de millorar o d'acabar aquest llibre o d'avançar una mica més o de ser millors en aquesta activitat que estem fent. Això farà que la nostra vida ja no tingui només aquesta única pota acadèmica, sinó que tingui una segona o tercera àrea on també ens desenvolupem, on també vulguem potser millorar, gaudim, i això farà que quan la part acadèmica potser no vagi tan bé, no s'acabi el món, no sigui tot negatiu, no vulgui dir que com els estudis van malament, nosaltres som dolents o no fem les coses correctament. No. Hi haurà una altra branca o altres branques o potes en les que també tindrà un sentit la nostra vida, no? I
potser en una de les potes no ens està anant ideal, però en les altres potes sí que veiem que estem fent les coses millor i que ens en podem sortir en altres àrees de la nostra vida. I això és el que farà molts cops que no ens saturem tant, que l'alumne no es saturi i que vegi més possibilitats, no? Al saber això, que potser ara aquest aspecte de la meva vida no està anant tan bé com voldria, però no s'acaba el món. No és l'únic que tinc, sé que tinc altres facetes de la meva vida que m'agraden o que em van bé o que sóc millor, i també em serveix d'inspiració perquè veig que si en altres àrees de la vida puc fer les coses bé i puc millorar, què estic fent, no? En aquestes altres àrees de la vida que potser puc replicar en la part acadèmica, la part de les matemàtiques, no? I molts cops em pot donar esperança i també idees de com utilitzar aquestes habilitats que se'm donen bé en altres àrees de la vida, com dic, en àrees que ara de moment, a priori, no estan tenint els resultats que voldria, no? I per tot això és fonamental, precisament això, tenir una activitat en paral·lel que ens distregui per una banda, però també per l'altra ens faci veure això, que no només som la part acadèmica, no? Que és on podem caure molts cops en aquestes edats, on la importància se li dona als estudis i a les notes i als resultats, doncs no, veure que això, tenir anar al gimnàs o fer l'esport extraescolar setmanalment o qualsevol altra activitat que ens generi un plaer o també una motivació extra o un repte diferent al que no sigui només la part acadèmica. I aquests són els 3 aspectes que jo tindria en compte si tornés a ser un estudiant, per tal de que se'm fes més fàcil el camí, no? El dia a dia, amb deures, amb treballs, amb exàmens, amb hores i hores de classe, i que alhora m'ajudés a poder tenir uns millors resultats. I recorda, si vols ajudar el teu fill a millorar la situació amb les matemàtiques, que deixin de ser el problema que ara mateix estan sent i que pugui millorar els seus resultats, segueix-me al meu Instagram, alexandra.serraima.mates, on cada dia dono consells i comparteixo històries d'altres alumnes amb els que t'ensenyo com pots ajudar el teu fill a això mateix, no? Que les matemàtiques deixin de ser aquesta gran dificultat i pugui millorar els seus resultats i sobretot mantenir-los a llarg termini. Al meu compte t'explico com.